Señor Fabra, continúa sent vostè candidat a candidat. Només una de les opcions del seu partit per a les eleccions de maig. Mai un president de la Generalitat havia estat en una situació tan precària, tan feble. Tracta de fer mèrits davant Madrid i, mentrestant, oblida les reivindicacions del poble valencià. Senyor Fabra, com afecta la seva precarietat política, la incertesa sobre el seu futur, a l'exercici del seu càrrec de president de la Generalitat? Conocimos en diciembre el barómetro del CIS. ¿Y sabe cuáles eran los tres principales problemas que tenían los ciudadanos españoles y también los valencianos? La economía, la corrupción y el paro. Pero a usted no le preocupa ninguna de esas tres cosas en una pregunta de interés general. Preocúpese también de aquello que en estos momentos se está produciendo en la Comunidad Valenciana, que es donde nosotros queremos seguir trabajando todos los días. A pesar de lo que usted dice, nos preocupa la designación o no del candidato a la Generalitat Valenciana. Señor Fabra, molta chulería, pero usted continúa sin ser candidato. Señorías, por favor. Señorías, ruego silencio, por favor. Mire usted, ya tenéis candidatos. El seu partido es el único que no té. La sol y la lleva a usted. La sol y la lleva a usted. Tal vegada porque el CIS, cuando hace la encuesta en el mes de maig, pregunte pel meu nom i no pel seu. Vostè, el pitjor, és que no sap ni tan sols quan ni com li ho diran. Serà per telèfon, si arribarà un missatger a sa casa. Ixa és la dedocràcia del Partit Popular. Mentre vostè es passa el dia pendent del dit Rajoy, els problemes dels valencians s'agreugen. I el pitjor de tot, i per això li pregunte, és que vostè demostra la mateixa falta d'autonomia com a president del Partit Popular de la Comunitat Valenciana que com a president de la Generalitat. En el discurs de cap d'any 2013, vostè va dir que no consentiria que continuaren patint la discriminació. I en el d'enguany se'n va oblidar completament. Vostè està fent bo el malnom de governador civil que li col·locaren al principi. A Rajoy li deu el nomenament i a Rajoy està rendint vassallatge. Ha passat de reivindicar el finançament, de cara a la galeria, això sí, a donar-les gràcies perquè ens baixen els interessos del FLA. En compte d'aconseguir els ingressos reals que necessitem, s'inventa vostè ingressos ficticis que ni l'autoritat fiscal es creu. No és capaç d'aconseguir la prioritat del corredor mediterrani ni d'executar els convenis amb el Ministeri de Foment per a les línies de Rodalies. Promou conflictes per l'aigua de rius d'altres comunitats autònomes mentre permet la destrucció del Xúquer i de l'Albufera. I per acabar, tracta de distraure l'atenció amb una llei de senyes d'identitat quan vostè i la seva actitud sumissa és el principal problema del poble valencià. Malgrat això, malgrat la comoditat amb la que es troba amb vostè, Rajoy té dubtes de la seva candidatura. Els seus companys de partit li fan la cameta. Rita Barberà, Alfonso Rus, José Císcar... Molta conspiració, però poca inspiració, perquè els noms sempre són els mateixos. Isabel Bonig, Maria José Català, José Císcar i Esteban González Pons. En l'enquesta de Gènova vostè només és un dels 5 candidats possibles. Un altre se descarta i els 3 que queden estan ahí asseguts, al seu costat. Vostè fracassa en la replegada de firmes i es nega a les primàries. Vostè, senyor Fabra, està mort políticament, però no té fàcil substitut. Primer, perquè la derrota electoral no és una papereta agradable per a ningú. I segon, perquè què faran vostè com a president? Si a finals de mes diuen que no, què fa vostè? Dimitirà? Responga, dimitirà. Senyora Parra. Senyora Parra. Però també li dic una cosa. D'ací a maig encara poden haver novetats judicials que arruïnen no solament la seva carrera política, sinó també la d'altres aspirants. La nostra denúncia de la compra de Valmor estava fonamentada. I ahí tenen vostès la querella. La querella per una de les majors operacions d'estafa al poble valencià. La Fórmula 1. Que el senyor Camps va dir que no ens costaria ni un euro i de moment sembla que són més de 300. Vostè va rescatar els seus amics Roig, Aspar i Cotino socialitzant les pèrdues d'una empresa privada que actuava de pantalla per més de 34 milions d'euros. Sap vostè el que són 34 milions d'euros? Més de 150.000 rendes garantitzades de ciutadania. Responga, vostè coneixia el cost de l'operació? Ja li ho han preguntat i no ha sigut capaç de donar la cara davant aquests corts. La compra era innecessària. Es podia organitzar el Gran Premi, ja ho estava fent el circuit del motor, no ho feia Valmor. Si vostè va ser enganyat per la senyora Johnson, com diu Císcar, vostè se n'ha d'anar per Moniato,
però si vostè no va ser enganyat és políticament responsable i pot ser penalment culpable de malversació de fons públics i haurà d'abandonar en aplicació de les seues línies roges. Señor Fabra, una de sus debilidades se manifiesta en cómo dirigentes de su partido contradicen sus palabras constantemente. Sin ir más lejos, la señora Castedo en televisión, donde dio las explicaciones de su dimisión después de hacerlo por Facebook, insistió en que ella dimitió cuando le dio la gana y que absolutamente nadie del partido, incluido usted, le había pedido que dejara la alcaldía. Mire, señor Fabra, la realidad es que Castedo ha dejado de ser alcaldesa por la presión ciudadana, no por su exigencia. Y hemos cambiado la fecha de esta sesión de control para que usted vaya mañana a hacerse la foto en Alicante con el nuevo alcalde. Pero será una foto falsa, mientras las causas políticas por las que Castedo está doblemente imputada sigan sin resolverse. ¿Va a seguir dejando a los alicantinos y alicantinas la tramitación de un plan general de ordenación urbana viciado y contaminado de corrupción? ¿Va a tramitar el ATE de IKEA que dejó Castedo atado y bien atado para que se cumpliera el pelotazo millonario de su amigo Ortiz? La Generalitat sempre pren les decisions en els casos que vostè nombra i en qualsevol altre ajustats a drets i en els informes que fan els tècnics, l'advocacia i la intervenció. Tingueu clar. I no cal que ho torni a preguntar. Senyor Fabra, els seus problemes van més enllà de la Fórmula 1 o de la margarita que desfulla Rajoy. Els seus problemes són la falta de lideratge i de capacitat per exercir la presidència. I també el problema del poble valencià va més enllà d'Alberto Fabra. El problema del poble valencià és el Partit Popular, que durant 20 anys ha destrossat la nostra economia, la nostra cultura i la nostra democràcia. Siga vostè candidat o no, el temps dels botiflers s'acaba. El futur és del poble. Gràcies, senyor Blanco.